Que es cremi un bosc és el pitjor que li pot passar al medi natural. És que arribes a un lloc cremat i no se sent absolutament res. Tot s'ha mort. Sincerament. I per què passa això? Bueno, pot passar per moltes raons, però quan es produeix que hi ha més de 30 graus de temperatura, estem per sota dels 30% de la humitat i el vent va més enllà dels 30 km/h, això és un còctel Molotov. I us preguntareu, ostres, per què us explico això i per què us ensenyo aquestes imatges? Bueno, sempre per conscienciar, però després perquè avui volem parlar d'un tema que crec que és molt important, que són els perímetres de protecció prioritària. I és una eina molt important que el fan els i les enginyers forestals per simplement que això que heu vist fa un moment no torni a passar. Són zones que estan delimitades, que es van començar a establir cap als anys 80 i són sectors d'alt risc. Partint de municipis amb alt risc d'incendi, doncs es van acotar una sèrie d'àrees on es va considerar que hi era prioritari actuar-hi. Aquests perímetres estan acotats, estan delimitats, hi ha una cartografia que tens el perímetre delimitat. Llavors, en aquests perímetres de protecció el que es fa és prevenció d'incendis, reduir la càrrega de combustible. Reduir la càrrega de combustible amb un objectiu doble. Traiem vegetació per evitar l'abans del foc, perquè nosaltres partim de la base que un incendi es produirà, es pot produir, l'objectiu és que no esdevingui un gran incendi forestal, tenir-lo d'alguna manera acotat. És com fer parcel·les i tindre mosaic. Sí, una miqueta, no tant com compartimentar el territori, però sí com per crear unes condicions que quan el foc es produeixi, o sigui, no trobi allò l'impuls per continuar, sinó que pugui anar-se a aturar. Aquest és un dels objectius. I el segon objectiu, que és molt important, és també crear unes condicions de seguretat per als mitjans d'extinció. Els camins que són prioritaris i aquests, evidentment, han de tenir la seva plataforma neta, unes franges laterals netes de combustible, etc. I llavors, una altra infraestructura fonamental són el que són els punts d'aigua. Déu-n'hi-do, Molt bona feina, És una feina molt important i no es coneix i a vegades no es valora. Un hi pensa quan ha passat l'incendi que tu has vist. Sí, jo hi vaig pensar, ostres, segur que hi ha estudis, hi ha moltes coses, però clar, veiem que tothom fa una feina molt maca, però clar, dic, segur que hi ha una part de prevenció que no es veu. I és més, els incendis a nosaltres ens serveixen molt en zones on ja hem actuat d'aquesta manera, com he explicat, per veure si han funcionat aquestes infraestructures, si realment en aquestes zones el foc ha pogut estar una mica més controlat, no ha saltat cap a una altra carena. Això és molt important per nosaltres també. Molt bé, Déu-n'hi-do. Sí. Encantat. Molt bé. Fins a la propera. Vinga, fins a la propera.